Bé, entrem una mica més en matèria, anem a debatre aquests temes que se'ns plantegen avui. Jo crec que és molt interessant que podem arribar molt endins, perquè més o menys el Carlos ja ha deixat en alguna, però jo després ja aprofunditzaré. Però abans crec que el Lluís volia respondre-li el que havia dit el Carlos. Sí, hi ha una qüestió que ens preocupa, ens preocupa bastant, sobretot a la gent d'empresa, que és el fet de que s'està produint un canvi molt important amb el tema de la longevitat de les empreses. Abans les empreses, un percentatge de les empreses, naixia per ser empreses adultes, amb mentalitat de ser empreses adultes, perquè les exigències que hi havia des de tots els punts de vista ja, no només des del punt de vista fiscal, sinó des del punt de vista social, comercial, des de tots els laboral. punts de vista laboral, tots permetien el fet de que les empreses tinguessin una durada. Quan es creava una empresa, es creava una empresa que en l'article 2 de l'escriptura de Constitució deia duració indefinida. Eh que sí, Carles? Ara, els darrers anys, Optimista. és molt difícil veure una escriptura, i jo, vaja, és que des de fa 8 o 10, totes les que he fet m'he guardat molt, de posar que empreses que treballava jo o que apuntava jo eren de duració indefinida, perquè és que el truco és muntar una empresa, que aquesta empresa faci una feina durant 5 o 6 anys, i després ja veurem què passa amb això, i veurem a veure, però és que això no és comportament el fet de que tu vulguis que la duració sigui aquesta. És que la pròpia velocitat del carrer, la pròpia velocitat del món, porta a una situació en la qual les coses són absolutament efímeres i les empreses ho són igual. En aquesta situació es produeix un fet que les empreses no arriben a estructurar-se, arribar a la maduresa i tindre una maduresa comptable i fiscal, una estructura d'empresa madura, que ja se'n van a l'aigua. Hi ha moltes coses que al principi no es poden fer perfectament. I no es poden fer perfectament perquè és que la pròpia estructura no t'ho permet. Com la majoria, no us puc dir percentatges, però hi ha una gran proporció d'empreses que no arriben a la maduresa, pues tot això són fugues amb les quals doncs, tots els despatxos de consultoria pues, tenen i tenim problemes perquè és que la realitat és que moltes vegades estàs de plegar de braços i dir, i jo què hi puc fer amb això? I és que al final la realitat és aquesta. De fet, jo volia plantejar una mica més enllà. Si me'n vull informar, com ho faig? Jo sóc una persona que realment m'interesso, per això dic, bueno, va, vaig a tirar els meus comptes endavant, vaig a fer-hi front, no? Com ho faig? Perquè t'ho dic molt en sèrio, jo em llegeixo la llei i penso... T'assustes? Sí, m'estan prenent el pèl. Jo penso que no l'entén ni qui l'ha escrit i que l'està fent dient, bueno, esto queda bien aquí... I jo crec que hi ha coses que no es coneixen molt. No sé si tothom, les persones que ens estan escoltant, coneixen, per exemple, la figura de la Cel Express, que no s'ha donat molt de bombo, no sé per interès o pel que sigui, però realment és una forma potser més simple de generar una SL amb menors costos de formalització i que et permet, al principi, no, una de les característiques que té és que el seu IAE, no, el que pots fer amb aquesta empresa és molt més ampli que en una SL normal, no? I els estatuts són estàndards, no tens que complicar-te a entendre també tot aquest tema, no? De generar un... Sí, però ja no és tan anar voler més enllà, sinó no, tan senzill... No, em refereixo que són coses que no s'han publicitat ja, gaire. Ja, però vull dir, tan senzill com dir, bueno, vaig a presentar els meus models tributaris. Crec que el sistema està muntat d'una manera que fomenta aquesta complexitat i també perquè al final, o sigui, forces els errors, o sigui, és a dir, clar, al final és que... molt complicat. Fet per equivocar-se. Clar, és que és el que se't dona, et para a pensar i dius, és que està fet així, perquè és que si no ho entenc. Al final veus que qui monta una empresa, encara que sigui un perfil tècnic, una persona jove, amb estudis superiors, encara que no tingui coneixements de fiscalitat, et dones compte que en qualsevol altra disciplina agafaria molts més conceptes que quan arriba a aquest món i diu, hòstia, no entenc absolutament res. Una sí, persona sí. Completament capaç però és que a més disciplina. Ja pots dir, bueno, doncs l'entenc, no? És això, que llavors et pot venir gent d'o que sí, dir-te, no, és que el teu cas és especial i això ja és una cosa diferent. I dius, bueno, a veure, o sigui, llavors què, no? Que per molt que tu ho intentis, jo crec que t'agafaran per un lloc o un altre. Jo tinc, bueno, tinc una amic que sempre diu, és que si et ve l'inspector d'Hisenda te la ficarà per allà, per on sigui, però passarà alguna cosa. Si ve l'home ja t'ha passat alguna cosa i t'agafarà per on sigui, per aquí, doncs per aquest tiquet que no te l'has
fet bé, per aquesta factura que l'has gravat quan no tocava, etc, etc. Dius, clar, llavors que li he de pagar aquest home perquè ha vingut aquí i ja me l'ha buscat i m'ha buscat les pessigolles i me les ha trobat? No pots fer-hi res, al final. Home, també és la seva feina, que no n'hi demonitzem. Sí, però, vull dir, és que al final... No, però és que al final penses, bueno, em desgravo això i dius, bueno, és que total, com que per una altra banda m'agafarà... És que les coses s'han de fer bé. Les coses s'han de fer bé. Hem d'entendre que s'han de fer bé, però també s'ha de facilitar el que es facin bé. S'ha de posar a disposició de l'obligat tributari que les coses es facin d'una manera que la seva feina no sigui cuidar-se de les seves obligacions tributàries, perquè la feina seva és, per un altre costat, fer els diners necessaris per atendre les obligacions tributàries. Això és el que moltes vegades ens en oblidem o moltes vegades no veiem prou clares. Jo crec que la idea de defraudar o la idea de no complir amb l'agència tributària és una idea que, dit així, la té molt poca gent. És que no és aquesta la idea. La idea és anar fent tu, però saps que algú te la traurà. Sí. Que vindrà l'home d'inspector i et dirà, és que jo i et trobarà les pessigolles. Fins i tot m'he trobat amb col·legues consultors i gent que es dedica a tot el que és la qüestió de gestió de comptabilitats i tota aquesta història, que et diuen, no, és que convé sempre tindre alguna cosa que no estigui feta del tot, perquè així es fixen en això i no es preocupen de lo de més. Hòstia, és que arriba un punt que és que estem posats en un cercle viciós, jo no dic vosaltres, jo és una cosa que a mi m'han dit altres. Llavors, clar, com jo em poso en qüestions de gestió empresarial, a la que veig que tota la gestió comptable diuen això, doncs se'm posen els pèls de punta.